Molt bé, la taronja de la taula és una petita òpera cítrica en tres actes. Ara comencem el primer acte de la taronja. Agafem la peça, punxadeta. Que sàpigues, Mei, que si ho fas, et conviden a sopar. Però com a mínim, com ell. Bueno, bien, ni me molesto. Pues no et conviden a sopar. Fa molt bé de parlar, perquè com és un vídeo s'han de dir coses. Sí, perquè si no... Jo estic callat i concentrat en el directe. La taronja. I d'aquí em surto molt simple. Ja que tot això sentirà el vídeo, eh? Un cinturó de Goya. Oh, vinga. Mira la cola. Tu saps que els jesuïtes ens donaven punts si parlàvem la fruita en una sola tirada amb la poma? Ara ve el segon acte, que és treure-li els grills intentant que no agafi les pells. Entre pell i pell hem de treure els grills lliures de pells. Els grills queden preciosos, però el que queda en la taronja és el més maco, eh? I aquí on estigui anem formant una flor. Així. Molt bé. Quants grills té una taronja? És molt variat, no mai he comptat una mitja, eh? Aquests, quan calculen vostè, quants tenen? 8, 9? 12? Amb aquest? 12? 10. Aquest ha sigut el segon acte, el tercer acte. Atenció.